I ara anem a parlar sobre història. Anem a parlar sobre història política valenciana perquè resulta que ahir es presenta un llibre sobre el naixement, l'auge i el falliment, no?, de Unió Valenciana. Parlem amb el seu autor, que és Simó Alegre. Simó, molt bona nit. Molt bona nit, Josep, i gràcies per aquest espai que mos brindeu per a parlar d'estos temes. Parlarem ara, tu que eres politòleg, parlarem també de la situació política que hi ha en l'actualitat, però m'interessa el tema d'Unió Valenciana perquè ahir començaries tu la presentació del llibre en una pregunta molt clara. Sempre s'ha acusat a Unió Valenciana de ser de dretes i de ser el ranci franquisme que queda del valencianisme i de l'espanyolisme. I per tant sempre s'ha acusat que Unió Valenciana és autoria de Manuel Fraga Iribarne. Això és cert? Pues això és una llegenda urbana, no?, que sobretot en la gent de la generació dels que ja tenim més de 30 anys sí que va calar, no?, en alguns moments, no?, i bé, jo crec que sobretot això és part de un poquet com va néixer el partit, no?, d'adossar-se a les sigles d'Aliança Popular en uns primers moments, que va ser una estratègia per a obtindre representació institucional quan el projecte encara no estava madur, però bé, tot el món que estiga un poquet interessat o hagi estudiat el tema sap que des d'un primer moment hi havia una posició dins de les bases d'Unió Valenciana de fer un projecte autònom. L'altra qüestió és ja com va evolucionar la història i com algunes persones des de dins del partit i col·laborant, no?, en una estratègia de fagocitació del Partit Popular pues van contribuir en realitat al final pues a portar, no?, a molts efectius del partit cap a la formació de centre dreta d'àmbit espanyol. On naix Unió Valenciana? En un bar, el Bar Can d'Anxú, de carrer Jesús? Perdó, no t'he sentit ara bé. Sí, el Bar Can d'Anxú, es diuen que ahir en una servilleta varen néixer Unió Valenciana en les seues sigles. Sí, la veritat és que això és una anècdota prou curiosa, no?, perquè, i de fet, molt abans, pràcticament anys abans de que el partit es fundara, és una anècdota que sempre s'acredita, no?, que va ser Miguel Ramón Izquierdo, el primer president el segon president de la formació, i efectivament, en una reunió en Agres, on s'estava preparant un acte d'entitats valencianistes, ho va proposar i nom, i sí, ho va escriure en una servilleta, i la veritat és que era un nom que en l'època no estava tan gastat, no?, per altres formacions, i que anys després, ja en 1982, ja es faria oficial. Simó, Unió Valenciana, on radica el seu èxit? Sí, bé, anem a parlar sempre d'un èxit en aquest cas relatiu, no? Jo crec que Unió Valenciana va poder ser més i no va arribar, no?, per unes certes circumstàncies que li van afectar, no? Però sobretot l'èxit inicial jo crec que depèn... El seu sostre, per què el seu sostre? Tingué dos diputats en Madrid, va tindre més de 5 en les Corts Valencianes i després va ser bisagra del govern. Sí, efectivament, en realitat n'hi ha un èxit inicial i podríem dir que fins a 1991 n'hi ha una trajectòria clarament ascendent. I això s'aprofita sobretot, en primer lloc, d'un context social, no?, molt procliu a un partit de defensa dels interessos i de la simbologia privativa i pròpia dels valencians, però sobretot a la crisi, no?, de les opcions de centre-dreta d'àmbit estatal, no?, la desintegració primer de la UCD i després aquesta Aliança Popular que no alça el vol, no? I en aquest cas n'hi ha molt votant de centre-dreta que en condicions normals votaria bàsicament a estos partits, no?, de més ample espectre, que com estan en una situació molt complexa i molt complicada, sobretot Aliança Popular, opta, no?, per aquesta dreta de substitució que implica Unió Valenciana i que en realitat és una cosa que passa paral·lelament als territoris d'Espanya, no? Apareixen partits regionalistes o nacionalistes de centre-dreta que són competidors o fins i tot col·laboradors
Alianza Popular. Simó, el decliu d'Unió Valenciana comença ja quan la desintegració de les desercions del Partit Popular, la utilització dels mateixos mensatges del Partit Popular que els d'Unió Valenciana, quan ja la guerra interna ja començava en Lola García Broc i després en Vicent González Elizondo i Héctor Villalba. Hi ha alguna cosa més que va fer la desconfiança dels votants d'Unió Valenciana? Sí, jo crec que la desconfiança, sobretot, procedís de les qüestions que tu has comentat. Sobretot, n'hi ha un moment en què se percep per part del votant i pues, una desunió dins del partit, no? La qual està també apiada pel Partit Popular, que ajuda a rebentar per dins Unió Valenciana, però a banda d'això, sobretot jo crec que és a partir de 1991 quan es firma el pacte que fa alcaldessa Rita Barberà. Ahí és la mort ja, no? Efectivament. Més que mort, en aquest moment, Unió Valenciana, que fins a arribar a aquestes eleccions podia parèixer, no? una alternativa, no? de centre-dreta de vocació majoritària en tot el territori valencià, com pràcticament en una situació d'empat tècnic acaba donant els seus vots per a fer a Rita Barberà alcaldessa, clar, davant del seu electorat potencial i fins i tot de cert electorat de centre-esquerra que en determinades eleccions votava també a Unió Valenciana, queda com un partit subaltern i un partit muleta, no? del Partit Popular, no? I això, clar, fa que molta gent diga per a votar a la còpia vote a l'original, no? No és capaç en aquest moment de definir un projecte alternatiu i després sí que ho intenta en l'època d'Héctor Villalba, però ja podem dir que se queda a mitges, no? No n'hi ha temps per a definir-ho. Simó Hurtado, jo estic ahir en la teua presentació del llibre. Esta nit quasi m'he llegit en sencer, perquè no podia deixar de llegir-ho. I moltes coses que estan així és part de la meva memòria històrica, no? Jo crec que en este cas Unió Valenciana no és tant que fora un partit de centre-dreta, perquè era un partit en el que havia gent de republicans, hi havia gent d'esquerres, no catalanista, i que estava en un intent de fer un partit valencià únicament. I jo crec que més que fora una còpia o algo substitutiu al PP o AP, és que quan Lizondo li dona els vots a Rita Barberà, pareix com que valencianitza el PP. O sea, el que tú le dones el que Lizondo le va a donar el apoyo a Rita va a ser com que li va donar la possibilitat de que el PP també fuera valencianista. Era com valencianitzar en AP. I a més, tota la gent d'esquerra que votava Unió Valenciana perquè era un partit valencià i valencianista, quan varen veure que això servia perquè governara la dreta, s'enfadaren, perquè diguem, jo perquè estic votant un partit valencià perquè després governe la dreta, no? Entonces, per una banda, són dues coses. Jo penso que ahí crec que és més que va valencianitzar a Rita. Rita va absorbir l'energia de Elizondo i va saber canalitzar-la, sobretot després de la mort de Elizondo també, hem de dir-ho. Després de la mort de Elizondo pareixia que mort Elizondo havia mort d'Unió Valenciana i que tot havia passat al PP, no? I la gent d'Esquerra que se va enfadar d'este pacte. Una pregunta que m'agradaria fer-vos als dos. En aquest moment, i molta gent sempre ha dit que aquesta gent que tu has comentat, republicans, d'esquerres, centristes, valencianistes, nacionalistes valencians, tots agrupats baix les sigles d'Unió Valenciana, això va ser una quimera que passava als anys 90. En l'actualitat no hi ha un substrat de gent que opina de la mateixa manera i que en l'actualitat no troba un espai polític. És a dir, si avui en dia n'esquera una nova Unió Valenciana, tindria el mateix recolzament, perquè el que pense que també diuen que havia mort Unió Valenciana és perquè les quatre abueles que el conformaven s'havien mort. Bueno, això és el que intenten dir, no? Jo i molta gent estem intentant crear un espai valencianista, un valencianisme polític que són valencians, i ens trobem que la gent ho demana i anem a molts pobles i la gent està demanant això precisament perquè fa falta, no? Però també ens trobem en la història, no? Ens identifiquen en Unió Valenciana. Però no hem de perdre de vista que Compromís i el PP, els dos, han intentat, també Compromís, han intentat copiar
l'esquema i la ideologia d'Unió Valenciana, perquè el Compromís, si tu sents a Mònica Oltra, té molt missatge d'Elizondo o Enric Morera. Entonces, l'èxit d'Unió Valenciana és que, encara que està morta, el missatge continua i la necessitat continua. Simó, com ho veus tu? Som valencians. Sí, jo, en principi, anava a dir que estic prou d'acord en l'anterior xui que s'ha fet, l'anterior opinió, perquè la gent realment, i jo penso que és una cosa que tratem de transmetre en el llibre, no té la impressió de que en Unió Valenciana n'hi havia aquesta autèntica diversitat, i això li sorprendria a més d'un, no? O sigui, saber per exemple, pues, la quantitat de gent que n'hi havia que eren nacionalistes valencians o que eren d'esquerres. I el problema de tot això és que realment la imatge pública d'Unió Valenciana no acabava de mostrar això. Sí que pues, se feien algunes concessions en els estatuts, però les accions dels seus líders no acabaven de mostrar que Unió Valenciana era un partit més transversal de lo que realment era, no? I a més, pues, si per exemple en els pactes en el PP Claro. acabaves, no, col·laborant bàsicament com si fos l'única prioritat desallotjar els socialistes del poder, pues te pots imaginar que clar, que la gent no acabava de veure que aquesta diversitat existirà realment, quan sí que era present. Això es pot passar actualment a Compromís per ajuntar-se en Podemos, anar cap a l'extrema esquerra? Sí, efectivament, jo crec que el missatge de Compromís està totalment difuminat dins de Podemos, i te vaig a dir més, des de la gent s'ubica en determinats estàndards per a votar, no? I com pot ser la dicotomia centre-esquerra, però sobretot, en aquest cas, Compromís, la gent que ha votat a aquesta opció s'ha orientat sobretot per un nou debat, no?, que n'hi ha en l'agenda política, que és el debat entre lo nou i lo vell. No? Un debat que, com tots sabem, pues, li ha fet molt de mal al bipartidisme i als partits tradicionals. No? I en aquest cas, Compromís, podem dir que el que ha fet és anticipar i millorar, no?, els resultats de Podemos, no?, en la resta d'Espanya. O sigui, la gent que ha votat a Compromís, i jo crec que això ho puc assegurar, com a politòleg, ho ha fet basant-se sobretot en aquesta escala de valors, no tant en l'eix identitari. O sigui, i això ells ho saben perfectament. Sí, inclús que anava a votar als valencianistes blaveros de Compromís. Això ha passat a més d'un. Sí, però jo crec que en este cas Compromís, i això és una cosa que jo critico prou, i és un missatge que me pareix que és molt fort, no? Jo crec que Compromís ha perdut l'oportunitat, perquè Compromís ha tingut 5 diputats a Madrid, gràcies al pacte en Podemos, i han perdut l'oportunitat de recolzar a un govern de Pedro Sánchez, pactant de Ciutadans també, o recolzar a un govern de Mariano Rajoy a canvi de més inversions. En València, millora de financiació i de que València tinga més protagonisme en Espanya. I han preferit ser la rama valenciana de Podemos, de l'extrema esquerra de Podemos, i no ser un partit valencià que pugui negociar en les esquerres, en les dretes o en qualsevol per a homologar-se a qualsevol partit autonomista com si pugui ser el PNV, Coalició Canària, que en uno està traguent rèdit electoral i polític per Canàries, o Convergència i Unió, o com ara se diga que igual cada 3 mesos van a canviar el nom del partit, perquè com van canviant segons les acusacions i els problemes judicials que tenen. Però entonces Compromís ha perdut aquesta base que tenia i ja no tenen credibilitat. I estem veient que Compromís està en el govern valencià dient que no tenen diners per fer algunes coses, estan criticant que el govern central no es dona diners pues, per al transport metropolità i coses així, però no han fet res per a ajudar o per a intentar a canvi de vots que el govern central mos ajude o mos tracte d'una manera millor. Simó, anem a concloure ja la teva entrevista. Subscrius l'opinió de Jaume? Sí, totalment en aquest sentit. Trobo que Compromís no ha sabut visibilitzar aquest problema valencià, perquè bàsicament s'ha insertat dins d'una gran coalició de partits on bàsicament al final lo que queda és que és una marca regional de Podemos
i a més pues, el lideratge de Pablo Iglesias tampoc li para molt bé, no? I en aquest sentit han desaprofitat una oportunitat històrica, no?, per a fer valdre això que fins i tot el Partit Popular, no?, dia en el seu moment, no?, del poder valenciano, i no deixa de ser una situació és prou pareguda a lo que li va passar a Unió Valenciana. Estem parlant d'una relació entre un partit més gran, en aquest cas Podemos, o fins i tot el PSOE com a soci de govern, i això li va erosionar i també li està creant problemes a nivell intern. Per tant, el teu títol de llibre, Unió Valenciana, naixement, auge i caiguda d'un partit, segons el que estem parlant, podria ser Compromís, naixement, auge i caiguda d'un partit. Sí, això pues, ja ho veurem, però clar... Lo que has avançat ja, com a politòleg. Ara n'hi ha molt de poder a repartir, però efectivament, si no són capaços de crear un projecte en identitat pròpia, pues, ho tindran molt difícil quan determinades opcions, com el PSOE o Podemos, recuperen més força. Simó Alegre, moltíssimes gràcies per la teva intervenció, enhorabona pel llibre, i jo no me la puc llegir sencer, Jaume sí, perquè és més rateta de biblioteca, i ja et contaré com. Gràcies per tot, Simó. Vinga, moltes gràcies a vosaltres i molta sort. Adéu, bona nit. Fins altra. Adéu. Adéu.